Meseguer Beltrán. Señorita Jennifer López López. Señorita María Navarro Pons. Y señorita Ana Ferrer Sapiña. Bona nit i benvinguts a l'acte d'exaltació de les falleres majors de les falles de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes 2020 i les seues corts d'honor. Comencem donant les gràcies a tots els presents. Senyor alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca, alcaldes dels ajuntaments del Perelló i Marell de Barraquetes, regidors, autoritats, juntes locals falleres, comissions falleres, associacions, premsa i, com no, també als familiars i amics de les representants d'aquest exercici faller que volen acompanyar-les i recolzar-les en esta nit tan especial. A tots, molt bona nit. Primer que tot, volem agrair a les persones que formen part de la Junta Local Fallera de Sueca la tasca que realitzen durant cada exercici faller. Es desviuen perquè Sueca siga punt de referència de les festes falleres. Aquestes persones que formen part de la Junta Local Fallera han demostrat any rere any que són uns fallers amb ganes de treballar de manera voluntària per defensar els interessos de cadascuna de les comissions a les quals pertanyen i que en conjunt, gràcies a la seva, si hi ha algo que identifica a este gran col·lectiu, és el seu estandard. Per tant, ja de l'estandard a l'escenari. Portador de l'estandard, el membre i president d'honor de la Junta Local Fallera, Juan Nicolás Matoses. Thank you.
como dices tú, ay mi amor, que es todo al revés, ay mi amor, creo que piensas con los pies, ay mi amor, tú me traes un poco loco, un poquitito loco, estoy adivinando, tú quieres y pa' cuando, y así estoy centrando, que me vuelto un poco loco. Solitaria camina la bikina, la gente se pone a murmurar, dicen que tiene una pena, dicen que tiene una pena que la hace llorar, altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar, y pasa luciendo porque
regresar, recuérdame. Cuando tengo pérdida, recuérdame. Si mi guitarra oye llorar, ella con su triste canto te acompañará. Hasta que en mis brazos no estés, Bernardo Garrigós Carlos. Ha arribat el moment de les protagonistes infantils d'aquesta nit. Elles són la innocència de l'espírit faller, dels més menuts, i que representen a la xicalla de les comissions. Ara sí, ha arribat el moment de cridar a les sis xiquetes que componen l'acord d'honor de 2020, que en quan siguin presentades passaran a ser falleres de la seva comissió a ocupar un lloc privilegiat en les festes falleres de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquer. Sabem que en aquests moments els nervis i la tensió vos envaeixen. Així que respireu i agafeu forces, perquè aquest conte comença ja. Rebem amb un fort aplaudiment a la xiqueta Jennifer González Soler. Benedito. Thank you.
fort aplaudiment a la xiqueta Blanca Tomàs Egea. Xiqueta Cristina Tormos Soler. L'únic consell que us donem és que gaudiu al màxim, des del primer fins l'últim moment. Rebem amb un fort aplaudiment a la senyoreta Maria Huerta Meseguer. Thank you.
aplaudiment a la senyoreta Tània Fos Bartolomé. Thank you.
les Falles 2020. Abans de l'esperat moment, demanem la presència a l'escenari de la secretària de la Junta Local Fallera, que ens llegirà les actes del nomenament de les Falleres Majors de Sueca de l'any 2020. Lorena Sandra Gómez. La Junta Local Fallera de Sueca, reunida al Saló de Plens de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca en sessió general i extraordinària, el 16 de maig del present any, amb motiu de l'elecció de les Falleres Majors 2020 i atenent a les candidatures presentades per les comissions, amb l'únic punt de l'ordre del dia, elecció i nomenament de les Falleres Majors de les Falles de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes 2020. És, per tant, que en ordre a la normativa vigent a les bases per a l'elecció de les falleres majors i vist el resultat obtès al mateix, s'acordà i sense cap objecció i per unanimitat, nomenar Fallera Major Infantil 2020 a la xiqueta Helena Montpó Sanceloni. I nomenar Fallera Major 2020 a la senyoreta Alicia Falcó Aguado. Senyores i senyors, per fi és l'hora d'exaltar a nostra fallera major infantil de les Falles de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes. Una purna d'eixe foc que encén el món faller. Ha brollat molt poc a poc en el jardí del carrer. Una reineta bonica, en careta dolça i rica, a tota la xicalleria. Ens fiquem en peu per a rebre a la màxima representant infantil de la nostra festa. Fallera Major Infantil de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes 2020, xiqueta Helena Montpó Sanceloni. Portador de la banda, xiquet Albert Curiel Sanceloni. Ajuntament de Sueca, Dimas Vázquez, Espanya, imposarà a Helena la banda que la distingeix com a fallera major infantil de Sueca.
Nuestra fallera major de les Falles de Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes. El dia que et nomenaren, Alicia, fallera major, les estrelles del cel ploraren, havien perdut l'esplendor. L'albada té timidesa d'aguaitar i fer claror, sap que la teua bellesa eclipsa el seu esplendor. Pues eixa expressió tan sincera i el teu cor ple d'il·lusió fan de tu la flor primera que absorbeix nostra atenció. Ens fiquem en peu per a rebre a la màxima representant de la nostra festa. Fallera major de les Falles de Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes 2020, senyoreta Alicia Falcó Aguado. Portador de la banda, el xiquet Brandon Bon Morell. L'alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca, Dimas Vázquez, Espanya, imposarà a Alicia la banda que la distingeix com a fallera major de Sueca. Thank you.
Senyores i senyors, ací tenim a les màximes representants de les falles de Sueca, Perelló i Marell de Barraquetes 2020. Seguidament, el president de la Junta Local Fallera i el senyor alcalde li faran entrega a nostres falleres majors d'un quadre de record pel seu regnat. A continuació, li donem la paraula a l'alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca, Dimas Vázquez, Espanya. Bé, disculpeu lo de la banda, però quan no estàveu acostumbrat, pues... Bé, molt bona vesprada a totes i tots, alcalde, regidors, regidora de festes, autoritat, secretària autonòmica, diputat nacional, falleres, fallers, fallera major infantil de València, familiars, amigues i amics, moltes gràcies per estar avui a aquest centre Bernat i Baldoví. Avui és un dia molt important per al col·lectiu faller de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes, perquè exaltem a les màximes representants de la festa fallera nostra. Exaltem a Helena, a Alicia i a les seues corts d'honor respectives. Però primer que res, voldria enviar un beset de reconeixement a qui han segut les nostres falleres i festeres majors de 2019. Per a Zaira Fandós, i per a Helena Galiana i totes les seues corts d'honor respectives. Per a totes elles, vos demane un fort aplaudiment. Avui és un dia molt important perquè simbolitza la unió de totes les comissions en pro d'aquesta festa, que al nostre poble adquireix un significat especial, un significat de germanor, de confraternitat, d'entusiasme i de defensa de les nostres tradicions i de la nostra cultura. Tots sabem la importància que la festa fallera ha adquirit així a Sueca i a les entitats locals menors. Una festa en la qual no solament s'involucra el faller, sinó també en moltes ocasions tota una família sencera, que encara que no estan inscrits a la falla, serveixen de suport perquè tots junts puguen disfrutar d'un sentiment únic, com és el sentiment faller, el sentiment d'un poble com el nostre. Perquè, com a valencians que som, valencians de sang i ànima, ens emocionem i sentim un gran orgull quan vegem els nostres fills o nets vestits de falleres i fallers. I avui així podem presumir de les que van a ser les nostres falleres majors de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes. Per tot això, vull referir-me a Helena i a Alicia, a les seues corts d'honor i a les seues famílies, perquè avui
Per a totes elles és el dia de l'emoció, el dia de sentiments, el dia de la intensitat. Sé que sou conscients del privilegi que suposa representar a un col·lectiu tan nombrós i apassionat com el de les Falles. També sé, i és fàcil d'adivinar, que este col·lectiu està molt orgullós de convertir-vos avui en les seues màximes representants. Al costat de les vostres corts d'honor, amigues i companyes, a les quals vos unirà per sempre un record inesborrable. Per tot això, no cal que vos diga que disfruteu al màxim cada minut de tots els actes i vivències juntes. Des del lloc que ocupareu, a la nostra ciutat, sereu objecte d'atenció, de curiositat, d'admiració i de seguiment. És el poder d'atracció que exerceixen les Falles entre els que les vivim i entre les que les sentim. I per aquest sentiment, la vostra figura es veurà agrandada, volguda i reconeguda a tots els actes que assistireu. Sereu les nostres millors ambaixadores. Avui Sueca vos exalta ja com a regines de les Falles 2020 i jo com a alcalde només vull desitjar-vos tot el millor en aquest any que ja heu començat i del que he vist en primera persona que ja esteu disfrutant al màxim. Pel que respecta al nostre ajuntament, dir-vos de part de tota la corporació, de tota, que teniu les portes obertes per tot el que necessiteu. Per finalitzar, m'agradaria felicitar a totes les comissions de Sueca, del Perelló i Marín de Barraquetes, així com a la Junta Local Fallera pel seu treball incansable, buscant sempre el nexe d'unió i la participació de totes les falleres i fallers. Felicitar a tots els que formeu part del nostre món faller, comissions, músics, artistes fallers, pirotècnics, indumentàries, que des de sempre heu demostrat un amor incondicional a la nostra festa, a la festa dels valencians. Enhorabona de nou a les nostres màximes representants, a les seues corts d'honor, a les seues famílies i a les seues comissions. Que tinguem tots unes meravelloses Falles 2020 i que visquen les Falles de Sueca, el Perelló i Marín de Barraquetes. Moltes gràcies. Gràcies per les teves paraules, senyor alcalde. Despedim l'alcalde amb un fort aplaudiment. Ara és el torn dels guardonats amb el primer premi al concurs de playback d'adults. Ells són el grup de playback de la Falla del Mercat, amb l'actuació Pesadilla. Un fort aplaudiment. What's this? There's something very wrong. What's this? There's people singing songs. What's this?
The streets are lined with little creatures laughing. Everybody seems so happy. How I want to be a daddy. What is this? What's this? What's this? In here, they've got a little tree. How queer! And who would ever think? And why? They're covering it with tiny little things. They've got electric lights on strings. Now they smile at everyone. So now I'm an idiot. I'm wrong. This looks like fun. This looks like fun. Could it be? I got my wish. What now? The children are asleep. But look, there's nothing underneath. No ghouls, no witches here to scream and scare them all. Scare them all. Little cozy things secure inside their dreamland. The sights, the sounds, they're everywhere and all around. I've never felt so cold before. The center place inside of me is spinning up. I simply cannot get it out. I'm right, so I'm right, so I'm right. Oh, my own, I've got to know. Sorry, now I'm found wide. When it comes to surprises in the moonlit night, I excel without ever even trying. With the slightest little effort of my ghost-like charms, I have seen grown men get out of shriek. With the wave of my hand in a well-placed bow, I have swept the devil's off her feet. Yet year after year, it's the same routine, and I grow so weary of the sound of screams. And I, Jack, the Pumpkin King, have grown so tired of the same old thing. Sweet dreams are made.
és faller del botànic de sempre, quasi el quilòmetre zero de les falles. Ha passat per tots els carrers possibles en la seva benvolguda comissió de Sánchez, Vergón, Túria de València, la qual ha presidit en diverses ocasions. Tot terreny que igual el pots veure actuant en una obra de teatre, presentant un acte com exaltant a una fallera major. Des de fa ja 4 exercicis, creua la V30 per incorporar-se a la delegació de les juntes locals i associacions falleres de Junta Central Fallera. Com a secretari d'aquesta, des d'aquell moment queda atrapat pel compromís per les falles fora del CAP i Casal. Rebem amb un fort aplaudiment al mantenidor d'aquesta velada, Manuel Jorge González. Era un dilluns pel matí. Començava una setmana que tenia pinta de molt guedeta. De pronte, pipipip, missatge de WhatsApp. Mira el mòbil, Bernardo, presi de Sueca. Manolo, vull donar-te les gràcies per acceptar ser el mantenidor de les nostres falleres majors. Serà una gran presentació i estic encantat de que formes part d'ella. Mantenidor. Acceptar? Crec que algú m'ha posat una trampa. Pipipi. A més, que diu Alfonso que tu eres com el botifarra. Soltes dos xarraetes d'eixes teues i te quedes en tot el món. Com el botifarra. Pues quan no comence en el verset de la taronja, bo, Alfonso, ja sé qui és el culpable de tot això. Pipipi, quan no li conteste, torna Bernardo a la càrrega. Va, veuràs com te trobes molt a gust. És un acte molt familiar. Mira, l'any passat va ser mantenidor el alcalde de Cullera i diu que té molt bon record. Ara sí que no. Ara sí que ja no puc més. Vaig a tocar-li a Bernardo que vol comparar la planta de Jordi en la meua i després, el dia ese, tindrem un greu problema en la gent. Hola, Bernardo, i en seguida ell. Va, que enguany tenim dos falleres majors molt, molt guais. Ahí no me va enganyar Bernardo. Bueno, sí. És que va quedar curt. Són dos falleres majors. Sis xiquetes més i sis dones suecanes compliran de festa i alegria tot un any fester que tenen per davant. Me diu, ja quedem un dia i parlem de l'assumpte. Va, tranquil, que no passa res. I me penja. No, no m'ha convençut Bernardo. Però tampoc me prenia jo en serio a Paco el Roig quan me dia en la casa de la mar que les paelles portaven pilotes. I ara? I ara com li dic jo a este? Com li dic que no? Si Gemma fa els millors caragols que recorde haver tastat en molt de temps. Com li dic que busca un altre? En lo que a mi m'agrada vindre a les paelles de Ricard. Segur que després no me convidarà. Ah, i si li dic que no, igual m'arrea una galtà el faller
més volgut i més admirat en Junta Central Fallera, Joan Nicolás Matoses. Quatre dies estigui pegant-li voltes a l'assunt. Pipipi, Bernardo otra vega. Che, mira, Manolo, mira qué bonito ha quedado el cartel de la exaltación. En los carteles han puesto un nombre que yo no quiero mirar. Manolo Jorge Yolé. Manolo Jorge Yolá. Estimats alcaldes, regidors, secretària autonòmica, estimat diputat, falleres, fallers, bonica fallera major infantil de València, Carla, companys de les juntes locals. Eixes són els motius per el que em trobo jo en aquesta vesprada de dissabte en el Bernat i Valdoví, autèntic teatre dels somnis per a tantes generacions. Convertit avui en aquest magnífic auditori on les notes del fallero adquirissen una categoria tan especial per a tots els afortunats que venim a la terra del gran mestre Serrano i en l'atreviment d'ocupar un lloc de privilegi en un dia tan especial per a Elena, per a Alicia i per a les seues corts d'honors i en la responsabilitat d'intentar explicar el significat que per a vosaltres té el món de la Festa de les Falles. Així puix, així estic, nerviós, molt nerviós, però content, i en l'únic currículum de ser, con la majoria dels que estem així avui, faller. Faller d'una xicoteta comissió del cap i casal, i que des de fa un temps tinc el privilegi de poder compartir vivències i botxeries en companys de les nostres comarques, des de Benicarló fins a Elda, en una raó de ser en comú, plantar i cremar una falla a l'arribar cada primavera. Una experiència que em dona la possibilitat de viure la riquea i la diversitat que per la nostra festa i que, senyores i senyors, estic molt profundament agraït. Mireu, els de la capital, en general, tenim el problema de, a més de no parlar en valencià, creure que no n'hi ha falles més enllà del bypass. Així que imagineu jo que vaig créixer en el barri del Carmé, en el quilòmetre zero de la festa, en eixes places i carrers on encara s'escolta el cant de l'Astoreta a l'arribar el mes de març. Els de València. Els de València no tenen ni idea de la passió, de la intensitat en la que es viuen les falles a la ribera. I què sabia jo, amics? Què sabia jo de Sueca? Eixe poble mític que sempre nomenava mon pare, diguem-me, Antonio Puchades Casanova, el millor jugador del món. Això que mon pare era del Llevant. Pues bé, actualment puc presumir, gràcies a les falles, de tindre molts i bons amics que em fan estimar vostra terra i que em donen impagables consells, com que els croissants de xocolata hi ha que comprar-los en el Marell de Barraquetes i no més enllà. Amigues i amics, que formeu una junta local model per a moltes, per la il·lusió que li poseu a l'organització de la festa. Una junta local que vol mostrar al món la grandea de les seues falles, organitzant events que posen als suecans en el mapa faller. Sueca. Sueca i les seues falles, úniques i diferents de les demés. De lo que més me crida l'atenció és de que no teniu, de que no feu concurs de falles. I això
Segur, i jo ho sé, que vos lleva més d'algun mal de cap. Però mira, el concurs tinc que confessar que ixe paret que es dona i que sempre acaba tirat per els casals és la millor arma que tenim els friquis del malnomenat monumento per aconseguir que el pressupost que destinen les comissions a la falla iguale o supere el que apartem per a comprar Beefeater. Però bo, sí que és de veres que enguany el puerto de Índies s'està acostant perillosament a la supremacia de tantes i tantes setmanes falleres que han viscut en aquestes botelles que està el nord britànic en el bastonet. Pues volguts, amics, la falla. Mira, vaig a posar-me les ulleres perquè jo volia vacilar molt, però m'estic tornant loco. Hi ha poqueta llum i la lletra ja és del 18, ja no sé quan és. Bueno, així, ara me les lleves. Volguts, amics, se va fer de dia. La falla, en premi o sense premi, és el tot de nostra festa. I són els nostres artesans fallers el que tenen que ser els autèntics protagonistes de tot. Jo sóc conscient, fallers, que quan arriben els dies grans, segurament farà més il·lusió veure arribar el camió de la cervesa que el camió de l'artista. Però, amics, la falla és el que ens fa únics. La falla és el que ens converteix en grans, en patrimoni. Vaig a confessar-vos un secret. La qüestió no és de gastar més o menys diners, ni de tindre el cadafal més gran, el remat més bonico o la falla que tinga més ninots. Busqueu un artista solvent, professional i amb ganes de fer coses. Li doneu la confiança plena de la comissió sense fer concurs d'esbossos. Després, teniu que mimar-lo. I, bueno, pagar-li tots els mesos, perquè els artistes tenen la mania de menjar. Demaneu que vos prepare la falla per a plantar-la al tombe, com se plantaven les falles antigament. I a l'arribar la nit màgica del 15 de març, les falleres i els fallers, tots a una veu, i al celestial crit de amunt la falla, alçareu orgullosos el perquè de tot un any. I sentireu el verí de formar part del món de les falles. Segur que l'artesà haurà posat tot l'ànima en el seu treball. I eixa falla, més gran, més xicoteta, segur que tindrà ingeni, gràcia, crítica, sàtira i contarà una història. Una història patrimoni per sempre de la vostra comissió. Estes són algunes de les particulars formes per les quals jo sempre he lluitat en la festa. I encara que pagueguen sense afició, donen bons resultats. Una festa, sí, la nostra, on persones de qualsevol sexe, religió, ideologia, edat, procedència, formació i posició social convisquen i aunen esforços per a fer falla, per a fer barri, per a fer poble, per a fer país i lluitar per defendre nostra cultura i les nostres tradicions. El teatre fet per fallers que tant cuideu així el sainet. La pilota valenciana, també, són activitats completament imprescindibles per a les falles. El pom, el propi llibret, ixe que creà Bernat i Baldoví, forma part important de la nostra literatura festiva i deu de recolzar-se com mereix. I somniar, somniar en falles sostenibles i solidàries, on el respecte al mig ambient i la solidaritat en qui mos necessite poden ser causes que mos facin ser útils a esta societat que té una imatge tan distorsionada nostra i que no es correspon en la realitat. Una imatge que sols canviarem siguent molt respectuosos en els que no trien esta festa com a opció de les seues formes de veure la vida. I bé, disculpeu la xapa que vos estic donant, però no volia deixar passar la magnífica ocasió per a evangelitzar en la forma de veure les falles que té este dinosaurio en fase d'extinció. Però tranquils, tranquils, que jo també tinc les meues
lluites internes i encara estic dubtant si preferís la Denis o la Cerveró al meu casal. A més, avui és dia de festa gran per a tots els suecans i per a les seues 16 comissions. 16 falles que es prepareu per a obrir-ne el més esperat de l'any al costat de les màximes representants, les vostres falleres majors. 16. 16 presidents que tenen la responsabilitat de portar el timó de les seues comissions i que es mereixen tot el meu respecte i admiració. Segur que els vostres fallers estaran també orgullosos de les seues presidents i presidentes. Això sí, sempre que no us passe el pitjor que pot passar-li a un president de falla: quedar-se sense gel enmig de la discomòbil del dia 18. Setze comissions, la Junta Local i la Corporació Municipal, tots units per exaltar en este dia a les falleres que representaran a esta terra per totes les comarques valencianes, les digníssimes ambaixadores de Sueca, del Perelló i del Mareny de Barraquetes. Helena, una preciosa regina, i sis dames d'honor: Jennifer González Soler, Berta Signes Sánchez, Daniela Osca Iborra, Cristina Tormos Soler, Blanca Tomás Egea i Daniela Campillo Benedito, que enguany seran la cort de Helena Montpó i Sant Celoni, la nostra radiant fallera major infantil. I trobarem en les vostres caretes el perquè de la nostra festa. Trobarem algo màgic que recordarà el cresol que els fusters convertien en parot, vestien en robes velles i cremaven a la porta dels tallers a l'arribar la primavera. Eixe boniques, eixe va ser l'inici de tot això. I que la música que tant agrada a Helena siga la banda sonora que dona vida al vostre meravellós reinat. Tan sols voldria dir-vos que el vostre major orgull serà sempre representar a les gens del vostre poble per on vulga que estigueu. Este poble, sí. Este poble que avui vos ha posat la banda que vos acredita per a ser les seues màximes representants i al que tindreu que servir orgulloses durant tot un any. Xiques, moments com este, que sabeu que tenen molt de protocol, però que sempre trobareu el moment de que arriba el protoloco i vos convertireu en les sis cortetes protoloques del 2020. Sis. Quatre de Sueca, no? Una del Perelló i Daniela Pelmont. Preparades per a fer convivències, per a passar de lo més bé a... i per a lo més important, trobar el nòvio ideal per a Ali, la vostra fallera major. Una tasca complicada, perquè tenen que buscar un xic que siga molt guapo, sobretot guapo, treballador, que diu ella, i ja, i que tinga tableta de chocolate.
Així que ànim, ànim cortetes, que teniu un fantàstic any per davant per a viure aquest meravellós somni junta Elena. Elena, esta preciosa xiqueta que t'enxissa pels seus ulls, per la seua simpatia, per la seua madura conversació. Una completa fallera que hice en el teatre, balla en els playbacks de la falla i com a amant, grandíssim amant de la cuina, conten, conten que sap fer paelles de molt bon nivell internacional. Elena, que és, junta la seua teta Ali, l'orgull d'una comissió, la de Verge de Sales, que les que foren les passades falles, les seues màximes representants. Més la història de les falles d'enguany s'escriu en Elena, en Ali, en les cortetes i en les sis senyoretes que formen la cort d'honor. Cinc dones de Sueca i per primera vegada una del Perelló. Maria Huerta Seguer, Clara Bois Marquès, Ada Biel Matoses, Amanda Aida, m'han enganyat. Qui ha dit això, la mare, la tia o la mare? Has estat ahí, molt bé. Amanda Moreno Piqueres, Alba Meseguer Oltra i Tània Fos Bartolomé. Mireu, lo més bonico que mai podia dir-vos jo en esta vesprada està escrit en el cor per la vostra fallera major. La velocitat amb què el temps passa, la intensitat amb què tot ocorre, la màgia que desprèn cada moment juntes, el caràcter tan especial que adquirís tot el que em feu viure. Fa que cada dia em senta més orgullosa de compartir aquest somni amb vosaltres. Gràcies per ser la mà que m'alça, la energia que necessite i la raó per a somriure constantment. Tindre un acord d'honor com vosaltres és tota una sort, senyoretes. Eixa és Alicia, benvolguts amics, una preciositat de dona de la Ribera que gaudís de nostra festa en intensitat. Una dona compromesa en els seus amics, que són molts, en la seua família i en la resta de la societat. Eixa família de músics i tan fallera, de la que Ali presumís en orgull. I mostra un somriure especial al parlar dels seus iaios, dels pares, oh, i de Juanjo, el de la Batba en xaranga. I et sent molt, molt afortunada per tindre una cosa tan bonica i tan romàntica com el pasodoble que per a ella li va escriure son pare. Pues bé, jo també sóc molt afortunat de trobar-me així, Alicia, en un dia tan important en la teua vida fallera. I estic convençut que no, que això no és casualitat. Este moment vagi que envolta de fantasia este escenari. Me parlaven, saps? Me parlaven d'Alicia, una fallera de Sueca que va ser l'alegria de la gala fallera de la Rex. Després, coincidíem en Andorra, te'n recordes? I una setmana després, en Sevilla, i la ciutat que
que tant mos agrada, tant a Alicia com a mi. Pocs dies després, no sé per què, me convidaren i vas tindre la sort de poder compartir en tu la inoblidable vesprada del teu nomenament com a fallera major de Sueca, la primera etapa del teu daurat camí d'un somni. Un somni que, com tu dius, te farà plorar d'emoció, riure, sentir, somniar, parlar, cantar i estar en un núvol permanent durant tot un any. Estaràs en eixe núvol com estaves en aquella preciosa batalla de confeti que te traurà sempre un somriure al recordar. I per acabar, la meua humilta aportació, perquè Bernardo ja m'està mirant, voldria oferir-vos uns versos que encara que no faran justícia a la realitat. Elena, Alicia, la festa, perquè Elena és castell de glòria, perquè Alicia és pregó de fama, perquè les dos són el vell anunci que a tot l'univers proclama que el poble de Sueca ha entronitzat així, en sa casa, a les regines més boniques de la terra valenciana. Visca nostres falleres, major! Heu sigut unes grans representants de la nostra festa fallera. Senyores i senyors, falleres majors 2019, Andrea, Galiana, Gorris i Zaida, Fandos, Gorris. Thank you.
representat pel seu alcalde Dimas Vázquez Espanya i la regidora de festes Gemma Navarro Poveda. Senyores i senyors, fallers i falleres, bona vesprada a tots. En primer lloc, felicitar-vos pel meravellós espectacle que heu organitzat per exaltar les màximes representants del col·lectiu faller de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes, Elena, Alicia i les seues corts d'honor. És un plaer per a mi, com a regidora de festes, poder acompanyar-vos avui i participar d'aquest acte tan important amb el qual es dona inici a tot un exercici faller ple de sentiment, emocions, molt de treball i esforç. Sabem que el faller treballa sense descans durant tot l'any per a poder viure amb intensitat i gaudir cada moment. A Sueca podem presumir ben bé de moltes coses, de tindre unes falles amb una salut envejable, del bon ambient i sintonia de les 16 comissions, de la gran labor que realitzen les directives de cada falla, també dels fallers del carrer, de la tenacitat que posen tot el que fan els membres de la Junta local, l'entusiasme dels fallers i les falleres perquè la seva comissió siga reconeguda. Així que, des d'ací, les meves felicitacions a tots i el meu desig que aquestes falles 2020 satisfacin totes les vostres expectatives. Estic segura que serà així en les cases d'Alicia, Elena i les seues corts. Puc imaginar com vos sentiu, perquè jo vaig ocupar un d'aixòs tros fa ja alguns anys com a cor d'honor. Va ser un honor poder representar a este col·lectiu faller i a les festes del nostre poble al costat de les meves meravelloses companyes d'aventures, de la que tinc el plaer de tindre una avui així, d'aquell 2013. Vos desitge que pugueu recordar quan passen els anys cada instant, especialment amb un somriure de felicitat i orgull. Teniu molta sort, no solament per lluir aquestes bandes, amb les quals vos sentireu volgudes i admirades allà on aneu. També per comptar amb tot el suport per part de les vostres famílies, amics, junta local, comissions, ciutadans i ciutadanes de Sueca, el Perelló i Marell de Barraquetes. Em consta que ja heu pogut sentir aquesta meravellosa sensació de representar la vostra ciutat en diferents actes als que heu acudit en altres poblacions. Vos desitge que vos acompanye durant tot l'any. I com a regidora de festes de l'Ajuntament, sapieu que podeu comptar amb el nostre suport i col·laboració, com ja ha dit anteriorment l'alcalde. Les falles de Sueca representen el col·lectiu festiu més nombrós del municipi. La seva activitat intensa no es deté amb el pas de anys, sinó que més bé s'incrementa i adapta a les noves demandes dels fallers. La seva capacitat d'organització
és admirable. Nosaltres, des de l'equip de govern i la corporació, posarem tot el nostre interès en que pugueu desenvolupar tots els vostres projectes i iniciatives. Elena, Alicia i Caos d'Honor, que gaudiu al màxim de les Falles 2020 al costat de les vostres famílies, amics i els fallers i falleres de Sueca, i a tot el col·lectiu faller, que siguen unes falles on prevalga la concòrdia, el bon enteniment, el gaudir, l'emoció i el bon temps. Bones falles a tots. Despedim a l'alcalde de la regió. Alcalde Jordi San Jaime Vivó, regidora de Cultura Marisa Carbó Fernando, regidor de Esports Iván Perugo Fernando. Regidora de Cultura, Nati Aguado Mora. Visites d'associacions, comissions falleres i juntes locals falleres convidades. Rebem a la Falla al Portal fallera major infantil Aina López Martínez, president infantil Yael Palacios López, fallera major Silvia Pedralba García, president Pío Lledó Ferrando. Thank you.
despedim a la falla al portal amb un fort aplaudiment. Rebem a la falla Sol i Tarongers. Fallera Major, Loles Tomàs Capllibre. President, Vicent Peñarroja Pedrós. President infantil Rubén Fos Miralles. President Diego José Arnau González. President Eusebio Serrano Cerezo. Ferrando.
juliol. Fallera major infantil, Nagore Mulet Claver. President infantil, Vicent Jiménez Mancebo. Fallera major, Silvia Merino Vidal. President, Javi Boix Gómez. Fallera major, Neus Martí Penedès. President, Carlos Suárez Fortea. President infantil, Alan Méndez Fallos. Fallera major, Paula Méndez Fallos. President, Andrés Espasa Vidallà.
fort aplaudiment. Rebem a la falla Sucro, fallera major infantil Clàudia Tormos Vidagany, president infantil Adrià Mañez Lloret, fallera major Mariel Claver Hortells, president Carlos Cordellat Cuevas. Matoses Mulet, secretari infantil Jordi Rodrigo Martorell, fallera major Alba Piera Arnau, president Enrique Matoses Llopis. Carbó Escrivà, fallera major Ana Toledo Flors, president Lucas Vivas Llopis. Thank you.
Marítima de la Falla Plaça Cervantes amb un fort aplaudiment. Rebem a la Falla del Mercat, Fallera Major Infantil, Carmen Ocaña Sanz, President Infantil, Eugeni Sánchez Llopis, Fallera Major, Ainhoa Meseguer Berroy, President Abelardo Iborra Pérez. Vicepresidenta Ia Monpó Rebull, president Juan Martínez Tortosa. Thank you.
la falla Berche de Sales. Fallera Major Infantil, Paula Farri López. Presidente Infantil, Adonai Rodenes Ortiz. Fallera Major, María Máñez Guarinos. Presidente Manuel Micó Benedito. Vendimiadora infantil Elena Lecina García. Vendimiador infantil Pedro José Semitiel García. Thank you.
Representant, Alba Petit Pérez. President, José Enrique Amores Núñez. Bellesa del Foc Infantil, Lucía Salas Sanbeniego. Delegat, Samuel Baix González. Junta Local Fallera de Carcaixent.
Fallera Major Infantil, Elizabeth Villar Payá. Fallera Major, Susi Payá La Fuente. Vicepresident, Juan Josema de la Concepción. President, José Vicente Gascó Pérez. Thank you.
local fallera de Denia. Chiqueta de la Cordonor, Lucía Berruti Molinillo. Señorita de la Cordonor, Raquel Llobell Ibarz. Vicepresident, Vicent Ibarz Mengual. Demanem la presència a l'escenari del senyor alcalde Dimas Vázquez. Amb els acords del Paso Doble València, la Junta Local Fallera i tota la ciutat de Sueca té el gran honor de comptar amb la presència de la màxima representant infantil de les festes falleres. Ens alcem tots en peu per a rebre a la Fallera Major Infantil de València la xiqueta Carla García Pérez. De l'excel·lentíssim Ajuntament de Sueca i un obsequi d'uns llibres de la nostra ciutat. Li farà entrega de l'Espiga d'Or, la més alta distinció que atorga la Junta Local Fallera de Sueca.
l'acte d'exaltació. Desitgeu als nostres fallers majors i les seues corts d'honor que tingueu un any ple d'alegries i bons moments. Agrair de tot cor la seva assistència i desitgem que hagin passat una nit agradable i que hagin disfrutat de la nostra companyia. A tots i cadascun de vosaltres, gràcies per tot, gràcies per tant. Senyores i senyors, la nostra tasca arriba fins ací. Esperem que hagin disfrutat tant com nosaltres d'aquesta nit. Demanem la presència de l'escenari dels membres de la Junta Local Fallera per a cantar tots junts l'himne regional. Molt bona nit a tots i fins sempre. Yeah.
Ha sigut un moment preciós que mai oblidaré, com tota fallera major que ho desitja. La veritat és que per a sorpresa meva ha estat molt tranquil·la i he pogut disfrutar de tot l'acte i ha sigut un orgull i és un orgull lluir aquesta banda. Què esperes d'aquestes falles 2020? Realment no espero res, espero que em sorprenguin, que em divertisquen i que m'enamoren. Ha sigut molt bonic i molt emotiu. Què esperes d'aquestes falles 2020? Que siguin superdivertides, que ens ho passem molt bé jo i la meva corta i que puguem disfrutar-ho al màxim. Ens trobem amb les falleres majors de Sueca del 2019, Andrea i Zaira, i voldríem que ens contareu com ha sigut el vostre any. La veritat ha sigut un any molt intens, però molt bonic i replet d'emocions. Cada acte al que hem acudit hem intentat representar a Sueca el millor que hem pogut i sobretot disfrutar museu, perquè al fi i al cap sols un any i representar el nostre poble és el millor que s'ha pogut passar. Què ens podeu contar de quines coses podeu dir-li a les noves falleres majors del 2020, perdó? Pues sobretot que s'ho disfruten, perquè pareix que no, però el temps passa volant i a la mínima ja ha passat un acte darrere l'altre i ja te trobes en que ja s'ha acabat l'any i sols pots disfrutar una vegada, sinó que disfruten el màxim possible i sempre el somriure, perquè tenen que estar molt contentes del paper que tenen dins del món de les falles. I tu, Andrea, què li diries a la nova fallera major? Pues que ho disfrute molt, perquè a mi este any se m'ha passat super ràpid i que ho disfruten la seva cort. I tu com ho has disfrutat, aquestes falles 2019? Pues molt bé, molt bonic i inigualable. Vale, moltíssimes gràcies i que disfruteu de la nit.